A Santa Coloma de Gramenet estem realitzant una intervenció comunitària que consisteix en realitzar PCRs a població sintomàtica a residents d'alguns carrers determinats de la ciutat que no tenen símptomes i que precisament el que volem fer és identificar si alguna d'aquestes persones tenen un resultat positiu per aïllar-lo i tallar la cadena de transmissió, perquè en aquest moment hi ha un important nombre de persones que són asimptomàtiques. Aquesta intervenció se suma a les que ja feien prèviament fins ara, que era doncs, fer PCR a les persones que tenen símptomes compatibles amb la Covid, fer PCR també als contactes d'aquestes persones que tenen símptomes compatibles amb la Covid, com poden ser els contactes compliments familiars, els contactes socials, els contactes laborals, i el que és nou és aquesta iniciativa actual amb la qual la intervenció que fem és amb persones que no tenen relació directa amb un cas que sigui conegut, però que viuen en una zona d'alta concentració de casos positius. Tots aquests casos que identifiquem com a positius, es faran les mesures d'aïllament i tallarem, com deia, la transmissió de la malaltia i les cadenes de transmissió, que és l'objectiu d'aquesta intervenció. Això està participat, aquesta intervenció, a través del Departament de Salut i el Servei Català de la Salut, l'atenció primària de la Metropolitat Nord de l'Institut Català de la Salut i l'Ajuntament de Santa Coloma amb la informació de vigilància epidemiològica. L'Ajuntament és fonamental en aquest cas, tant per a la logística d'alguns espais per fer aquesta atenció i aquest punt, com per la informació i la convocatòria de les persones. S'ha fet cartelleria, hi ha mediadors culturals i líders socials que estan fent difusió perquè aquesta població acudeixi als centres i puguem fer aquesta determinació.